Hola, molt bona nit a les portes d'este últim cap de setmana de l'estiu oficialment, podríem dir, perquè la setmana pròxima, el dia 22, iniciarem oficialment la tardor, tot i que setembre ja quasi podem considerar que és mes de tardor. Pel que fa als pròxims dies, el que tenim per davant d'este cap de setmana és que la fresca nocturna continuarà i al migdia les temperatures seran fins i tot una miqueta més altes dissabte, però atenció, baixaran diumenge perquè diumenge pot arribar a ploure. On pot arribar a ploure diumenge? Principalment a les comarques litorals i de la meitat sud, cap a la zona sud de Valent, de la zona sud d'Alacant. Ahir veiem en aquest sector és on els núvols baixos seran abundants diumenge de matí, la nit de dissabte, i el diumenge de matí podia arribar a caure alguna gota, algun plogim. De moment la situació ve dominada tant dissabte com diumenge per entrada de vent de mestral, que deixa pluges al cant, a la zona del Pirineu, també cap a la zona nord de les Balears, i este punt d'ací és en el que podria caure alguna gota, però la resta en general no esperem precipitacions i tampoc és de moment una situació de pluges. El que sí que veiem amb aquesta circulació de vent de mestral és que demà hi ha un avís nivell groc pel vent. El que sí que hi haurà és vent de mestral al nord de Castelló cap a la zona dels ports i també cap a la part de la delta de l'Ebre, al nord també del Baix Maestrat. Pot arribar a bufar les ratxes de vent de mestral de nord-oest, del Cers, el Serè, amb ratxes que poden superar els 80 km per hora. La tendència serà amainar diumenge, però no acabarà de calmar del tot. Per tant, demà, si han de viatjar o han de fer alguna excursió cap a la zona nord, atenció amb el vent, perquè sobretot de matí de vesprada bufarà fresquet, però amb ratxes fortes, que poden arribar a aquests 80 km per hora. Pel que fa a les imatges del dia d'avui, un dia de nou amb bona visibilitat, continuem amb humitats prou baixes, amb este vent que arriba sec i que està deixant cels molt blaus, amb alguns cúmuls, alguns núvols baixos, també de tant en tant es veuen alguns cirros, alguns antocúmuls. La veritat és que la nuvolositat en general és escassa en aquestes últimes hores, augmentarà en vista al cap de setmana, i l'ambient fresquet de matí que s'ha mantingut amb temperatures mínimes que ara veurem han sigut inferiors als 10 graus cap a les comarques d'interior i les màximes que ja han sigut una miqueta més agradables, fins i tot al migdia ha fet calor i en algunes zones de la zona sud han superat els 30 de màxima. Demà serà un dia molt paregut i, com comentem diumenge, sí que hi ha una miqueta més de canvis i els núvols podran ser més abundants. De fet, al girar el vent a llevant cap al litoral, augmentarà també la humitat diumenge a partir del matí i veurem un mar també lleugerament diferent. Estos dies la mar està molt tranquil·la, vent de ponent, i també el fet de que el vent estigui bufant de ponent, el que ha provocat és un fenomen que es diu upwelling, i és que el fet espenta el vent de ponent, la mar, la part superficial cap a mar endins, i ix mar que hi ha en la part inferior. I què provoca? Així el que veiem és la temperatura de la superfície de l'aigua del mar de la boia que hi ha situada al Golf de València. Es veu com hem arribat al màxim d'enguany, als 27 graus, i el que ha passat esta setmana és que amb aquesta circulació de vent de ponent, dels 26 graus que hi havia el dia 11, la boia que hi ha davant del Golf de València ha baixat a 23,4, una baixada destacable al llarg d'esta setmana. Tot i això, 24 graus encara és una temperatura agradable i és la mateixa temperatura que tenia la superfície de l'aigua del mar a l'inici del mes de juliol. Per tant, encara si volen acostar-se a fer un bany, està fresca, però no està fresca encara per damunt dels 23 graus. Les mínimes de la passada nit sí que fa fresca, 8, 9 de mínima a les zones d'interior, 12, i cap al litoral també mínimes molt agradables, entre els 16 i els 17 cap a les zones costaneres i les zones urbanes. Pel que fa a les màximes, com comentem, avui han pujat i ha pujat més cap a l'interior i en alguns punts, com ara Alacant, han arribat a 32. També avui a València, al migdia s'ha notat la pujada de temperatures a l'ombra, hem arribat a 30, però la humitat és baixa i és una sensació de calor més agradable, més suportable. 28 graus hi havia a Castelló, també a Elda, i observen que a Requena i Morella no han superat els 25. Demà seran paregudes i tornem a insistir, ara veurem què passarà diumenge perquè hi ha un xicotet canvi. Avui les imatges de satèl·lit, les que volíem mostrar, volem fer recuperar totes les imatges que hem tingut al llarg de la setmana, perquè vàrem iniciar la setmana parlant de les pluges i també, sobretot en aquest cas, de les tempestes que tingueren, que van ser causades per l'arribada d'un front que va entrar per zona de l'oest peninsular dilluns. Dimarts veiem com va passar la tempesta més forta, es va recaragolar, es va formar una bossa d'aire fred, una gota freda, però es va situar cap al nord de la península i a nosaltres no ens va afectar de manera clara, tan sols teníem aquest vent de ponent que ha estat bufant al llarg de tota la setmana, fins i tot ahir es va formar perfectament el centre de la borrasca molt ben definit i hores d'ara ja se'n va cap a la zona nord del continent europeu. Per tant, hem tingut una setmana meteorològicament activa, però nosaltres a soles dimarts ha sigut la part més, diguem-ne, interessant, amb aquestes pluges no molt generals. Després la borrasca ha mantingut cap a la zona del Cantàbric i després se n'ha retirat. De moment no veiem una altra a curt o mitjà termini. Ara veurem quina situació tenim prevista demà. Així veiem la situació que hem tingut en el dia d'avui, ampliem, i això sí que són les imatges del dia d'avui a soles. El més destacable és que circula
les nuvolositat i el vent de nord cap a sud, de nord-oest cap a la zona del Mediterrani, espentant aquests núvols que queden estancats a la zona de Terol, a l'interior de Castelló, una circulació que es mantindrà també demà i també manté l'entrada d'aire més temperat i, per tant, més fresquet, mantenint les temperatures fresques, sobretot de nit. El que comentem, demà al migdia, la situació prevista, el mapa isobàric ens mostra que l'anticicló s'acosta cap a nosaltres. Esta borrasca de la que hem estat parlant estos últims dies també ja es retira cap al centre del continent. Entre els dos es manté encara este corredor de vent de mestral, que és el que provocarà el mestral demà cap al nord de Castelló. I observen que després, en la zona sud de la península, el vent gira més bé humit de llevant i aquesta entrada de vent més humit a la zona d'Alacant és el que provocarà més nuvolositat i fins i tot alguna gota. Veiem la probabilitat de precipitació que tenim dissabte. Dissabte és molt alta cap a la zona nord, a la cara nord del Pirineu, al Cantàbric i també cap al litoral de la part nord-est peninsular de Catalunya i el nord de les Balears. Nosaltres demà no esperem precipitació. Al final del dia podia caure alguna gota, però serien coses més bé anecdòtiques en la meitat sud. Què passarà diumenge? El que hem comentat, gira el vent i aquest gir del mestral cap a llevant a la meitat sud acumularà més núvols baixos i no descartem alguna precipitació dèbil en general, sobretot més probable en aquest cas cap a la província d'Alacant i sobretot en les zones més costaneres. Vegin vostès a la província d'Alacant, en particular hem triat avui l'Observatori d'Alacant per veure la probabilitat de precipitació. Augmenta clarament i és superior al 80% el diumenge de matinada, després disminueix i el més interessant és que torna a augmentar dimarts. Dimarts podríem tornar a tindre algun ruixat, però del cap de setmana a Alacant podrà ploure sobretot alguna gota, no esperem pluges molt importants, però pot ploure diumenge de matí. Pel que fa a les temperatures, el litoral d'Alacant també notaran una baixada. Esta és la situació prevista a Alacant ciutat, baixada de temperatures, diumenge un ambient més fresquet, més humit, amb més núvols i després tornaran a pujar la pròxima setmana. Ara ens desplacem més cap al nord, perquè cap al nord, cap a la zona de València, cap a Castelló, el que tindrem bàsicament, com ara per exemple a Morella, és que baixen lleugerament les temperatures dissabte i diumenge les màximes, les mínimes es mantindran i després tornaran a pujar l'inici de la setmana que ve. No hi ha variacions molt destacables, si bé el que tenim tots clar és que pareix que no farà la calor que hem tingut avui dissabte i sobretot diumenge. Una miqueta més baixa la temperatura màxima diumenge, però després tornarà a pujar lleugerament dilluns i dimarts que ve. Veiem ara, en aquest cas, els mapes de símbols. Dissabte de matí, el que sí que hi haurà és vent de mestral, cap al nord de Castelló, ratxes fortes, més núvols ja de matí, núvols alts, núvols que taparan el cel, núvols en la part superior de la troposfera que taparan el cel en la zona de Castelló i que al llarg del migdia arribaran cap a la província de València. Cap a Alacant farà sol de matí i migdia. De vesprada, aquests núvols que hi havia a Castelló al matí aniran desplaçant-se cap al sud i veurem un cel enterallinat i tapat de núvols alts cap a la província de València i d'Alacant. Eixirà més el sol ja de vesprada cap a Castelló. Aniran desplaçant-se de nord cap a sud. En principi, no esperem que deixen precipitació. I les temperatures demà, les màximes, seran un poquet més fresques cap a la zona nord i no canviaran de manera significativa cap al sud. Diumenge canvia, aquest vent de llevant canvia i se queda ja més persistent cap a la zona sud, cel més tapat diumenge de matí cap a la zona sud de València i sobretot cap a Alacant, on no descartem, com hem insistit, alguna precipitació dèbil. Cap a Castelló diumenge el cel quedarà completament serè, s'obriran clars, el vent bufarà de mestral i molt bona visibilitat. La setmana que ve, tota aquesta nuvolositat del matí, ja diumenge de vesprada desapareixerà. I dilluns, un dia dominat pel sol, amb temperatures que tornaran a pujar, a l'espera de que dimarts poguérem tindre algun nou ruixat de manera irregular. No és una situació de pluges, però sí que pareix que hi ha més inestabilitat. De moment, el cap de setmana estan fent plans, el més destacable és el vent de mestral cap a Castelló. Demà de vesprada tindrem núvols, pas de núvols mitjancials que poden tapar el cel i diumenge el més destacable també és que baixen les temperatures i que bufarà vent de llevant amb la probabilitat alta que diumenge de matí puguem tindre algun ruixat cap al litoral d'Alacant. Acabarem amb imatges i fotografies, amb el recordatori de l'eixida i la posta de sol. Demà dissabte, 17 de setembre, l'eixida del sol, per exemple, a Alacant a les 7:45 i la posta prevista a Castelló a les 20:05. I si ara volem veure la lluna, avui és dia de lluna plena, però una lluna plena molt particular. Esta és una imatge d'ahir. La fotografia va a fer des de la zona d'Utiel, Carlos Platero, moltíssimes gràcies. En aquest cas el que tenim esta nit és lluna plena, però una lluna plena que està tenint un eclipsi. En aquest cas, l'eclipsi que estem tenint en aquests mateixos moments és un eclipsi penombral. Evidentment no veurem esta lluna. Esta és una lluna, una simulació de lluna d'un dels museus de la zona del sud de la Xina que va eixir espentada per les ratxes de vent fortes i observen el que va passar. La veritat és que no hem de veure esta lluna, esta no.
Vostès ara si miren per la finestra veuran la lluna plena que està eixint per l'horitzó i com passa habitualment en totes les llunes plenes, el que tenim, en aquest cas esta nit, és que tenim la Terra entre el Sol i la Lluna. Passa totes les vegades que tenim lluna plena, però algunes vegades la lluna passa o per l'ombra que fa la Terra o per la penombra. En particular, el que està fent en aquests moments la lluna és passant per la penombra. Per tant, no és un dels eclipsis lunars més espectaculars els que està passant en aquests moments, però està passant en aquests moments per la zona de la penombra, no toca ombra i sí que disminueix la seva brillantor i passa per aquest sector. Per tant, justament en aquests moments, el màxim d'aquest eclipsi penombral el tenim en aquests instants. De fet, durarà fins a les 11 de la nit. El màxim és al voltant de les 20 hores 54 minuts, ha sigut fa un moment, però fins a les 11 encara està en aquesta zona de penombra. Si miren a la lluna veuran que cada vegada brillarà una miqueta més i notaran que a les 11 ja té la seva brillantor normal. No és molt espectacular aquest eclipsi penombral, però bé, si volen mirar a la lluna ara, veuran com poquet a poquet va augmentant la seva brillantor. Simplement un detall, perquè aquesta lluna plena, esta que hem tingut o que estem tenint en aquests moments, està tenint un eclipsi penombral. Acabem així amb imatges, fotografies. Recorden que este cap de setmana, si tenen capturen algun núvol o alguna situació interessant, no dubten en enviar-la al correu oratge@tvmediterraneo.es, com Emilio Alba, que este matí ha fotografiat treballant a la zona de l'Albufera, ja en la collita de l'arròs, amb aquests cúmuls que es veien i amb una molt bona visibilitat. Recorden el correu electrònic per enviar vídeos o fotografies, oratge@tvmediterraneo.es. Avui acabem amb imatges de la mar i amb una animació espectacular que la veritat és que quasi que hipnotitza, de 11 mesos de corrents marítimes en el Mediterrani captades per la NASA en una animació que han fet durar dels 11 mesos un minut. Serà per acabar avui l'espai d'informació meteorològica. Acabem amb aquestes fotografies i amb aquesta animació de les corrents que hi ha al mar Mediterrani. Unes corrents que moltes vegades expliquen algunes dels objectes o alguns dels animals que podem arribar a trobar, moltes vegades espentats per aquestes corrents. Com comentem, aquestes són fotografies que hem tingut en el dia d'avui i acabarem amb aquesta simulació en la que apareix resumida en un minut 11 mesos de corrents en el Mediterrani. Amb aquestes fotografies i amb aquesta animació que comença de seguida acabem. Que passen una molt bona nit i que tinguen un molt bon cap de setmana.